La veritat, la idea de Bau, quan venço, està relacionada amb dos contextos. El primer és el context personal, i crec que la Bau o la Bau personal està relacionada amb trobar un equilibri entre un mateix i aquest món, vol dir que entre l'exterior o l'interior i l'exterior, no? I després al nivell públic o al context públic és el que a vegades penso que mai arribarem a tenir un Bau mundial, perquè sembra el que està relacionat amb tot el polític i internacional està relacionat molt amb interessos econòmics. Per tant, crec que Bau mundial ho trobo una mica difícil en aquest món capitalista, la veritat.